Oi? Si de la passaparda de fora... Ei, millor. Perquè jo, les vegades que l'he posat tot sol, sempre m'ha quedat... que no m'ha quedat tensada, m'ha quedat... Al mig han de ficar qualque tros de canya perquè quedi un poc més tensada. Van, que faig, potser callar. Tu, vine. I jo sap que n'he vist. N'he vist. No t'has d'emprenyar, eh? Que fan així. I la calma... Ho has vist mai, tu, això? Sí. Aquí som molt pràctics, eh? No hem de menester cap folio ni va descriure res, no, eh? Au, vinga, Lluanes, fermem aquí. Sí, perquè no m'ho reit. Au, vinga, començam a fermar. S'ha de fer, eh? Perquè després només tenim complicacions. Els conills, o una llebre. Una llebre també, però... Però així un hort queda més resguardat. De vegades, el que podem fer és, si mos hem donat compte que passa qualcú, o bé perquè han trobat mangueres robegades, perquè ja no sabia les rates, també hi van els ergoteos, no van anar a menjar. Per aquí van, perquè tenen set. Perquè tenen set. Ja l'han de comprar en sa malla més estreta. Ai, el podem començar a aixecar un poquet cap allà. Veus, això és el que parlàvem en Esteve. Això és una canya de qualsevol canyar, la tam, segons la medida que ja tenim de sa rejilla, i llavors és aquí damunt li feim una mossa. Aquesta mossa, per això és fàcil de fer, eh? No vendria a ser això el que m'has... Això mateix, ja el programa mig, aquí. I que faci que força per amunt. Veus? Haurem d'anar a cercar quatre cordes per fermar més, eh? Mos faltaran cordes... No, d'engafades totes. Sí, perquè si poden brides, les brides... Una altra cosa que vos vull dir, moltes de vegades passen per aquí davall. Una cosa que és molt pràctica i molt bona de fer, per davall de la rejilla, amb un càvec o una aixada, fem una bona regata. Regata o solc, el que li vulguem dir, el que mos vagi millor. I en el peu, passam, Esteve, que trobes tu? Molt bé, pot anar a plant terra. I li donem terra, i aquesta rejilla, mos queda... Jo m'ho he d'arribar a tasca, veus, estic avorrit. A vegades també n'hi ha una cordeta d'aquí, aquí, i la van tensant, una corda de bala o... O un fil d'aranya, o fil de ferro. Fil d'aranya, fil d'aranya, arregla tot. A sort, procureu sempre tenir palos d'aquests, fermalls, cordes de bala d'aquestes, que això va fantàstic, i fil d'aranya, com d'en Esteve, fil d'aranya, servei per tot. Ho solventa tot. Au, vinga, m'on tens... Vinga, em veig i seguim. Sí. Ei, mirau això. Quins invents que tinc. Saps per què és això? M'apareix que sí. M'ho havia fet, eh? Per passar la rejilla baix. Llavors diuen que no sé fer res. Pitoram aquí de dins, veus? Pam, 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 pam. És Esteve? Tens la maceta, si ho havien de pegar dos tots. Dos copets de maceta, molta sort durant, si no el rompem, perquè era molt primet. Au, i ja mos fa la feina que quan t'escà vols tirar per amunt, això... Fa un tope, eh? Això és el que m'has dit, el fil d'aranya. Fil d'aranya, per enganxar l'escap. Que també pot anar bé. No, i si vols aquí també li poden donar dues voltes. Dic jo, en aquestes bosses així... Idò. L'altre dia vaig anar de Vespalma. T'ho deia, hi ha un redol que vaig quedar sorprès. Com això d'horts urbans i fandango d'aquest. I m'agradaria molt veure aquesta gent. Ho has sentit nomenat, això? Sí, que els ajuntaments els donen un tros de terra, m'apens, un troset, per poder obrar un poquet de domicilleres i això. No he vist massa documentació d'això, però això que dius és l'assumpte. Molt bé. Vos quedarà una moneda. I durant altres, aquí... Si hi ha temps i ganes, Teva, posa'm pa un altre aquí, ja que has vengut. No, sóc aquí. Però bastaran més o menys tres a dins cada buit. Llavors, aquí, jo n'he vist, jo estic endarrere de fer això, n'he vist que es tiren, ponen el fil d'aranya, a suquines, i queda molt ben tensat. L'hi posarem. I el bon Jesús va dir, deixeu fer el qui sap. I és bo. Idò. I aquí posaria... Així ho faràs. Això és antic. Què t'apareix, secretari? I aquest fil de ferro crec que tenia més de dos dies, o? Perquè han de reciclar. I ara mos han de fer semilleros i no hauràs fet tant de reciclatge en la teva vida. No, i han de fer un tetrabric.
Sí, i una regadora d'una botella d'aigua. Ja diràs coses, però, sí, perquè... però no sempre a darrera hora, que sempre ha de ser tot a darrera hora. Mos queda lo darrer ja, lo definitiu, la feina que més m'agrada. Mon anem per mi destròs, caminant, anem a pas... no, perquè no tot es feina, de vegades mon anem a veure si una cola ha pres bé, o si una lomatiguera, o el que sigui. Una pedra, perquè no tothom té un camp de futbol a casa seva. Una altra pedra. Una altra pedra. Ala, venga. A on la posam? Vaig de la rejilla. Fora noses. Que ampliam? Rejilla llevada, pedres un cremull, i sort sempre se mantén net. Netedat. Un hort també el que vol en netedat. Què fem? Li copam. Molt bé, home. Ah, venga. Va, que bé. Per tant, s'ha quedat bé. Bé, ho ha quedat. I aquí tot això d'aquí...